Doncs els nou punts de Palma estrenen avui Zona Blava. L'Hora s'amplia amb 2.200 places als carrers Foners, Marquès de la Fontsanta i Arxiduc Lluís Salvador. 1.400 places estan destinades a la zona del carrer Foners. A Marquès de la Fontsanta se n'habiliten 250 més i 550 al carrer Arxiduc. En total sumen 2.200 aparcaments en zona Hora. És la tercera i darrera fase d'ampliació de zones d'aparcament no gratuït, que suposa també la contractació de 30 nous controladors. El projecte, aprovat el mes de setembre, es va iniciar a les zones de Santa Catalina i Blanquerna, on avui, a més, l'horari s'allarga mitja hora.